que venc, el que passa és que en el taller de perruqueria no hi havia vengut mai encara. I bé, m'ha encantat l'experiència i trobo que ho fan molt bé i que hi dediquen més temps inclús des que faria falta perquè hi tenen molt d'interès. M'ha agradat molt. Ja vaig anar a estudiar indumentàries i que avui vespre tindré modelo completo. Mi nombre es Romina. Bueno, la primera vez que vengo aquí a hacerme esto de la fiesta romana, vine por una amiga que vive aquí y la verdad que bueno, algo diferente. Y sí, me gustó, estamos acá esperando que le peinen a mis amigas. Después esta noche vamos a ir a la fiesta que se arma por acá. Así que, bueno, y sí, la verdad que el peinado medio como que lo elegí yo porque le dije que me haga una trenza y demás. Y bueno, la verdad que me gustó, sí. Veo que se esmeró bastante. Sí. L'any passat ja vàrem venir aquí en aquest taller de pentinats romans i mos va agradar molt i volíem repetir l'experiència. A mi m'ha tocat una perruquera que estava molt inspirada perquè jo tan sols volia una tronyella molt senzilla, però ella, bé, m'ha fet això i la veritat que m'agrada molt. No m'ho faria normalment, però per avui i en la túnica crec que pot quedar molt bé. I jo m'ha demanat que si tenia qualque idea i he dit una tronyella i m'ha fet això. I també estic contenta. I l'any passat vaig venir i també m'ho varen fer i ja fa 2 anys seguits que venim en aquesta festa i m'agrada molt.